Ho acaba de llegir al diari. Ahir mateix vas morir-te. D'això en fa 4 segles, esclar. Ahir, però. I ho hauríem de celebrar d'alguna manera, per exemple, bevent. No és que jo crega que la mort d'algú, la teua o la meua, haja de ser celebrada, ni bevent, ni recitant absoltes, ni a cap altra ornamentació fusiva. Perquè morir-se, a fi de comptes, és una cosa literalment ignominiosa. Tu ja m'entens, no? Però cal que et commemorem. És un costum que les persones cultes han establert, no sé ben bé per què. Pot ser per passar l'estona, pot ser per impietat, fer-nos veure, com ella mos dit al teu llibre, que venen més o menys de l'alm inclit et selve acadèmic que l'hom vacit li tés. No farà discret d'esquillar-se'n, doncs. Ells ho faran al seu estil, amb tenis discursos, amb tesis doctorals, amb cerimònies cartilaginoses o trossos de pedra. Hi ha res més trist que una tesi doctoral. És el favor de dir-me. Som nosaltres que ens agradem, nosaltres la posteritat necròfila, necròfaga, canora. De fet, les tesis doctorals només serveixen i encara puc ser toixer el cul, concretament culs doctorats. Alguns, tanmateix, jo i d'altres com jo, n'estic segur, gent oscura i domiciliària, optem per recordar-te amb un glop de vi, o en l'acte solemne de descordar-nos la bragueta i pixar-ho fotre a continuació, o amb un dinar gras, d'aquells que per tu anomenem pantagruèlics o rient. Podrà sembrar un sacrilegi, sens dubte, això d'aplicar una rialla en sufragi de l'ànima d'un difunt. I no, puc ser querir le prop de l'home, com ens has ensenyat. Som lectors teus, desinteressats, superflus, grisos. No ens acostem als teus escrits o vidres amb malícia de filòleg, ni a fer exercicis segurament acrobàtics de literatura comparada. El llegim i en riem. Tu vas inaugurar una nova mena de riure des l'àrea de la civilització occidental i cristiana. I ens sentim feroçment humans quan la practiquem. A més, a sota hi ha una lliçó. Vivez joier. Ben mirat, aquesta seria l'única forma de viure. I de viure com Déu mana. Hem de viure com tu ens aconselles. L'home, que és en última instància una fisiologia que riu. El ventre i el baix ventre no tenen orelles, o més aviat les tenen molt fines. Hi ha per un costat la qüestió dels dos ventres, la gloriosa, múltiple, calumniada concupiscència permanent i astuta, i a damunt el fet de poder riure. Riure és una exclusiva de la raó. Quan redactaves les teues històries, ja et feies vell, segons sembla, o no. Tal vegada paties de gota, tenies una pròspera úlcera a l'estómac, o bé el fetge te s'insolentava, i òbviament la teua capacitat venèria havia disminuït moltíssim, tant que ja no era sinó una pura il·lusió de l'esperit. I malgrat tot feies estampar allò de viveig veier, i feies propaganda de la taula i del llit i ens convidaves a riure. Ens hi convides, obligues a burlar-nos de tot. Fem riure els homes, la muntanya, un pou, les dicotiledònies, l'aiguarràs, un cuc, 1000 cucs, el capvespre, els diamants, la dispèpsia de les vaques no fan riure. Com no fan riure la mar, les seccions còniques ni en general els protozous. No ens en riem ni sabrien com fer-ho. Nosaltres sí. Ens fem riure els uns als altres. Vol dir que encara som homes, que encara tenim la raó intercalada entre les vísceres. La raó ens aprofita per riure'ns, jo de tu, tu de mi, ell de tu. Ric no soc home. El rot, el pet, l'ejaculació, l'afectuós estímul de l'alcohol, però igualment el reuma,
la ciàtica, les malversacions cardíaques formen part de la condició humana. En la teua època, posem per cas, encara no s'havia inventat l'aspirina, ni tants productes enigmàticament benefactors com avui tenim al nostre abast. Un simple mal de queixal. Una alada migranya quan tu vivies devien ser tot un problema. I no diguem ja els últims suplicis en què ens obsequia la inflexible deterioració del nostre cos. Tu ploraves de tant en tant, en llàgrimes o sense, no? Però continuem, perquè ells hi són, els altres, els enemics de la carn, els enemics del món, i valga l'eufemisme, els enemics del dimoni, tancaven i barraven totes les portes, les del pet, les del rot, les de l'ejaculació, i tu vas plantar-los cara. Ho barrejaves tot, això i les altres coses, les coses de la teua època que t'apassionaven tant com a mi les meues. Ara què penses? Has considerat que la teua escriptura estava condemnada a no ser de fàcil tràmit en la societat industrial, postindustrial, semidesanalfabetitzada? Necessites notes a peu de pàgina, això és. T'has fet amb ell tu, Ovidi Montllor? Monsieur Ovidi Montllor, que de sobte els teus llibres se'ns presenten com una tètrica hipòtesi senil. Per a viure joier no serà imprescindible ser joves. És possible que sí. Que això siga la clau del problema? No m'atrevisc a suposar-ho. En tot cas, sempre això m'ha temps per a riure. I de riure en llibertat, que és com s'ha de riure. La veritat és que temen a tu, Ovidi Montllor. Monsieur Ovidi Montllor. Pensen que com temen la decocció verbal de la teua rialla i tenen mig prohibit o prohibit del tot. Ets pols, t'has convertit en la pols que et predeien, polvo, ceniza, nada. Pensen que com a màxim ets admissible com a objecte de bibliofília o de tesis doctorals. Per això, en obrir avui el diari, i advertir que cal honorar-te pel centenari. En el dia o l'hora en què vas deixar de ser un home per esdevenir cadàver o cantimplora, decideix dedicar-te a una elegia. Açò, i ara escric en ratlles desiguals, precipitades, arbitràries, deu ser una elegia. Ja ha perdut l'hàbit de confeccionar versos, però no importa. Si no són versos, tant que me'n dona. I els escric amb l'ampolla al costat, com tu voldries, com tu volies. Generacions i generacions en petites dosis. Grups modestos, ocults compradors de llibres, t'han llegit. T'han llegit i han begut un got, una copa en la teua memòria. No t'hem dedicat l'alegria d'un dinar o d'un orgasme, ja que en aquestes circumstàncies ningú no pensa sinó en la victòria o en la resistència dels ventres. Però quan dinem hi ets tu. I és tu, així mateix, quan fem jugar el sexe. Tu, l'anti-Sat, l'anti-Joyce, l'anti-Miller, tu, el jocund geògraf de la verga, l'amable advocat de totes les necessitats corporals, de cagar i tot. Tu t'has ben guanyada la nostra devoció. Amics, bevem, vive joier!